de tots els usuaris que tenim aquí, nosaltres anem fent uns seguiments i unes valoracions i llavors decidim si aquestes persones tenen necessitat de seguiment o no tenen cap necessitat o tenen necessitat d'intervenció. Per exemple, si una persona pues, quan arriba aquí s'aïlla molt, no se relaciona amb l'entorn, li costa molt, o veiem que comença a tenir un estat d'ànim més depressiu, quan realment ha sigut una persona que la família ens ha dit que era una persona pues, molt activa, molt alegre, llavors la posem en intervenció. Detecto sobretot quin és el deteriorament cognitiu en el que estem parlant, si hi ha un deteriorament cognitiu avançat, si es troba en una fase de demència avançada, quines són el nivell d'intervenció que es podria fer. Sobretot es fa molt estimulació sensorial, en aquest cas, o si estem parlant d'un deteriorament cognitiu més preservat, que preserven un llenguatge coherent, que tenen contacte amb la realitat, i llavors estem parlant d'una intervenció més de seguiment, un control. Se pot fer un control mensual o fer intervencions individuals, setmanals, o depèn de les necessitats que ho detecten en cada moment. Un dels pilars bàsics, no, de les residències són les famílies, no només els usuaris, i per això trobem indispensable, no, treballar en aquestes famílies des de que ingressa l'usuari a la residència, durant tota la seva estada a la residència i un cop aquest usuari ens deixa, treballar en les famílies, no, tot el procés de dol. Tradicionalment, la veritat és que arrastrem la idea de que quan posem la gent a un centre de gent gran, una residència, tenim la sensació com que els estem abandonant. La veritat és que hi ha molt sentiment de culpa. Ells senten que a casa els estan oferint el que necessiten, que ells saben el que necessita el seu familiar. Aquí els psicòlegs tenim un paper fonamental. Tenim molt de treball. Ja sí que és cert, i es dona molt en les famílies, que s'ha de fer un treball de primer d'informació, explicar què és el que ofereix el centre, quins professionals hi ha, què és el que podem oferir, quines necessitats estan cobertes, que ells en qualsevol moment poden venir, que això també és un punt important per veure com està el familiar, no hi ha horari de visites, amb la qual cosa podem veure'l en qualsevol moment i veure què s'està fent, com està, si el veuen content. Facilita moltíssim el procés d'adaptació que les famílies també participen en la dinàmica del centre, ja que així els residents se senten acompanyats i senten que no estan sent aïllats en cap moment, que el fet de vindre aquí no els fa deixar coses a banda. Se senten acompanyats i és important que les famílies acompanyin en això i participin en les activitats que es realitzen al centre, que són moltes. De la mateixa manera també intentem participar molt en la comunitat i la comunitat que participe també en nosaltres, no? Que sigui una col·laboració mútua.